Ya, tío. Madre mía. Vaya. Com hem acabat, Recorde l'any passat quan presentaren la gala esta de... Què gala? Esta gala, la del curtmetratge. Nicolau. Nicolau, Andreu... Hòstia, que No, jo que sé, no guapos. me'n recorde. Qué guapos estamos, Sí. vestidos. Mira, desde que la van presentar... A mi no em tornaran a contratar de res. Bueno. A ti t'han contratat d'algo? Res, ja no fes res. I dient, venir-se pa Torrent, venir-se una merda, venir-se pa Torrent. Participeu en el concurs de curtmetratge. No participa ningú. A mi Ningú ha de participar no. en guany. A mi m'han arruïnat la vida. Però mira... Hi ha premi de diners ahí. Jo què sé, me'n recorde, hi ha diners. O sea, diners a lo millor sí que convé, Ja, hi ha diners, sí. I total, què n'hi ha que fer? Bueno, un curtmetratge Un vídeo en vídeo. que te pots gravar en el móvil, en el clar. Li pegues al mòbil i te graves un vídeo. I ho presente. Ho presentes. Ah, I guanyes segur perquè tu tens un nom. ja, tenia. Abans de presentar la gala... Si enguany anirem i rebentem la gala. I li rebentem el cap al president. També, I al vicepresident. també, I al vicepresident segon. també. Ja fallem això. Nicolau, apunta. Jo soc Carlos. Angelita, Què? saps el que estic pensant? Que estàs què? Pensant, tia, Pensant. però jo també tinc les meues coses. Però tu no... Sí? I si presentem al concurs este de curtmetratge? Al de Torrent? Sí, el Nicolau. Nicolau. Sí? Sí, que donen diners, tu. Ah, sí? Jo tinc una idea superguapa per A ver, cuenta, tío. Però anem a presentar-se o no, si no, no te la conté. Que sí, que el Se presentem. presentem i anem a per premi. Mira, anem a per premi d'actriu, a per premi d'actor, anem a per premi este d'Ingeni Gràcia. Anem a per tots els premis. De Eugeni, yo no conozco a cap Eugeni. No, Ingeni Gràcia. Ah, de Gracia. Gracia yo, sí. Anem a presentar-nos. Sí. Anem a fer... Què te pareix fer bueno. una història? De que ser fallera. Jo tinc una. Un faller que se'n va... Espera, que mos estan espiant per ahí. Sí? A veure si mos estan gravant per així, mos han a furtar la idea per la història del curtmetratge. Que la mía era molt bona, Pensa que te vaig a contar jo la... Sí. Crec que ni tenim espies per així, perquè s'ha presentat molta gent. Sí, tu creus? Jo crec que sí. Clar, com n'hi ha dinerets... Quan l'any passat vas presentar la gala jo, tinc contactes en el jurat Sí? i en el president. Jo me demané el premi d'actor. Me deixé barba aixina com la de la... Sí, com la d'Eurovisió. Estaries tu bonica, en barba.